ha hagut una tendència a veure el fenomen de la cacera com un fenomen molt rural, no? Com un fenomen que es dona sobretot en zones rurals. En certa manera sí, però a les ciutats també tenim documentats molts casos i sovint molt més mortífers, diguem, a nivell de dones condemnades, no? De persones condemnades, que en les zones rurals. En les zones rurals i en les zones de muntanya, com hem vist, hi ha una precocitat, no? I el que veiem és gairebé jo diria, la bruixeria com un fenomen endèmic. Endèmic en el sentit de que és constant. És a dir, és constant. Cada generació hi ha judicis per bruixeria. És a dir, hi ha dones acusades de bruixeria. Si voleu, de baixa intensitat, però constant. En canvi, quan el fenomen baixa a les zones de la plana, les ciutats de la plana del litoral català, veiem una dinàmica diferent, que no seria tan endèmica, sinó més aviat epidèmica, en el sentit de que trobem una sèrie de pics, no? De pics persecutoris enmig de períodes de calma relativa, però és que aquests pics estem parlant de desenes i desenes i de centenars de dones, no? En poc temps. Per tant, sí, a les ciutats es dona, però amb aquesta cadència, podem dir, no? Amb aquests pics que després s'apaguen.